Un estudi de Mútua Terrassa ha trobat la solució perquè les persones que pateixen claustrofòbia es puguin sotmetre a ressonàncies magnètiques. Es tracta d'unes ulleres immersives on es projecten imatges d'espais oberts per ajudar a passar el mal tràngol de tanta estona en un espai tancat. Les acompanyen uns auriculars amb música relaxant. El 84% de persones que s'han sotmès a l'estudi han pogut superar amb èxit la ressonància, un percentatge significatiu, tenint en compte que tots els participants eren persones reticents a passar aquest tipus de prova. Aquests pacients els enviava a fora amb una ressonància que es diu ressonància oberta, que és menys potent. Per tant, les imatges nosaltres diem que són subòptimes, que en realitat això el que vol dir és que tenen menys qualitat, i el pacient no tenia la millor imatge del món, diguem, no? I llavors nosaltres dèiem, bueno, hauríem d'intentar fer alguna cosa perquè aquests pacients tinguin les millors imatges per al seu diagnòstic, però no s'ho passin tan malament. A més, el nivell de satisfacció dels qui han provat aquestes ulleres ha estat del 90%. El sistema ja s'està utilitzant i permet millorar els diagnòstics de l'1% de pacients als qui aquest impediment els dificultava tenir un diagnòstic millor. A més, encara que les persones amb claustrofòbia són el principal públic objectiu d'aquestes ulleres immersives, també poden servir per fer l'experiència més agradable per a tothom i ajuden especialment amb els pacients pediàtrics. Nosaltres ens trobem que hi ha grups d'edat, per exemple, amb 5-6 anys, els nens amb una mica d'ajuda aguanten la prova. I ara els hi estem posant una pel·lícula, ara els hi posem una pel·lícula de Besrec, i com que estan veient la pel·lícula, no es mouen. I això fa que no els haguem de dormir. I perquè tota l'anestèsia, totes les sedacions, això que fem, és un risc en realitat pel pacient. Si aconseguim evitar-ho, és bo pel pacient i és bo per la institució en general, no? Vull dir, és bo per tothom, és un win-win. L'estudi va guanyar el 29è Premi d'Infermeria Mútua Terrassa el passat mes de maig.